Bon dia. Amb sabates vermelles de xarol del mestre Xavier Joanals comença Sota la Bugambília. Soc Josep Bofill i Blanc. Des de casa i sota la Bugambília, heus aquí l'11è i últim capítol de 60 anys amb els Sírex, un cicle que ha estat dedicat, evidentment, a los Sírex. Com en cada capítol, en primera veu m'acompanya l'Antoni Miquel Cerveró, el Leslie, el cantant, portaveu i líder dels Sírex, amb el qual no només hem fet repàs a 60 anys amb els Sírex, tot aprofundint tant a situacions viscudes com a la seva música, o bé a pinzellades d'alguns moments puntuals de la vida de l'Antoni, sinó que hi ha hagut fets, situacions generalistes, que com a mínim un parell de generacions hem pogut viure, o bé, si més no, en recordem d'on venim i on estem. I bé, tal i com deia, avui és l'últim capítol d'aquest cicle que sota la Bugambília per intentar explicar de manera engronada, a manera de pinzellades, 60 anys amb els Sírex. I això ha estat possible gràcies a la bona predisposició de l'Antoni Miquel Cerveró, el Leslie, el cantant i líder dels Sírex, atès que quan li vaig proposar fer el primer programa només n'havien de ser un parell. Però des del primer moment es va posar a disposició perquè, en primera veu, pogués fer-se realitat parlar d'un conjunt musical que amb la seva música ens va fer, i fa encara, sentir-nos feliços. Si més no, a un parell de generacions, com a mínim, atès forma part molt important no només de la nostra joventut, sinó que ho acaba sent de les nostres vides. Hola, Antonio, bon dia. Doncs molt bon dia, Josep. Bé, Antonio, avui, malauradament, si res més no per mi i per l'audiència, haurem de posar el punt i final. Però què dius, Josep? Jo pensava que la nostra història em podia donar, entens, com un culebrón d'aquells, que capítol 2528, la muntanya de plata. Bueno, doncs molt bé. La veritat és que ha sigut, aviam, el primer dia que vam fer la primera xerrada em vaig trobar molt a gust i molt bé, xerrant amb tu. Ho han anat fent setmana a setmana i la veritat és que, vamos, no m'imaginava ja ni me'n recordava. Doncs escolta'm una cosa, ha sigut un plaer poder xerrar al teu costat i explicar-te moltes coses que la premsa escrita, la televisió i la ràdio no ha tret mai. Bé. És a dir, que pots estar content que tu podries fer un llibre completament inèdit de totes les coses que t'he explicat. Sí, bé. Ja però encara ens han quedat moltes coses per explicar. Però bé, Antonio, abans de continuar, ara m'espera en Pep Sala perquè doni la seva versió de Que nos quiten lo bailao. Per tant, deixo un moment, Antonio. Hola, Pep, bon dia. Bon dia, encantat de parlar amb tu. En Pep Sala és un dels músics més influents dels darrers anys en l'àmbit de la música catalana i va celebrar el seu 60 aniversari produint l'últim disc dels Sírex, Que nos quiten lo bailao. Pep, ets un músic amb una llarga trajectòria, amb una carrera musical impecable. Pianista, guitarrista, compositor, arranjador, lletrista i productor, has estat protagonista musical a Catalunya com a líder de les bandes Sau, juntament amb en Carles Sabater, Pep Sala i la banda del Bar, i en solitari sota el nom artístic de Pep Sala. Amb aquests grups has portat a terme gravacions de discos, gires i concerts arreu de Catalunya, així com també a Espanya, Europa i Estats Units. Però bé, avui, ara, centrem-nos amb els Sírex. L'Antonio explicava que la vostra relació va començar torrenyant-lo una mica. Ah, sí? Saps que no me'n recordo? Podria ser, eh? Sí, per la qüestió aquella de que no havien sabut aprofitar prou d'haver sigut taloners dels Beatles. Oh, i tant. Sí, clar, és que jo no... O sigui, esclar, la gent de la meva generació donaríem un dit per poder veure els Beatles en directe. Sí. I ells tenien doblet i no hi van anar. Cada taloners dels Beatles que ha de ser una cosa increïble, no? Sí. I bueno, esclar, jo hagués tornat boig. El que passa que era un altre moment i els Beatles han agafat una dimensió que en aquells moments potser aquí i menys aquest país no tenien, no?
I jo entenc les grecs, i en aquella època ells anaven a saco i feien 200 vols cada setmana, si podien. Però en pot de broma sí que li vaig dir, no, esteu bojos, home, fer taloners dels Beatles i no quedeu-vos a veure els Beatles, perquè teniu un altre vol no sé on em va dir Cornellà o no sé on. Dic, tio, que no, això no està bé. I sobretot perquè esclar, el concert dels Beatles a Espanya és una cosa històrica i única, és un event irrepetible, no? Pepe, ets un dels músics més influents dels darrers anys en l'àmbit de la música catalana i vas celebrar el teu 60 aniversari, justament, produint l'últim disc del Sírex, Que nos quiten lo bailao. I és curiós aquesta coincidència que en el que són els 60 anys amb el Sírex, tu, que vas néixer quan ells començaven a enregistrar les seves primeres cançons, hagi sigut qui els ha produït el seu últim disc i d'altra banda ha aconseguit que cantessin en català havent-los escrit cançons a mida. Primer vagi per davant una cosa, mira, jo tinc la sort de conèixer-los, sobretot el Leslie, l'Antonio, i me'ls estimo molt a tots, el Guillermo, el Juanjo, el Pepe, tots, l'enyorat Lluís, tots. I tinc la sort de ser molt amic d'ells i me'ls estimo molt. Però abans d'això, jo era molt fan dels Sírex i penso que són gent que han sigut uns referents del nostre país. I jo quan tenia, 13-14 anys, em volia dedicar a la música i aquest país, el més modern que hi havia en aquells moments eren els Sírex, saps què dir? O sigui, els més rockeros que hi havia els Sírex, els Mustang i aquesta generació. I vaig tenir la sort de veure'ls en directe en aquella època, perquè havien vingut a les festes del Nou Barri a Vic a actuar, i els havia vist quan jo que tenia 7, 8 anys, 9, jo què sé, molt jovenet, no? I des de sempre. I aleshores, després, ara els he conegut, haver sigut amic d'ells, haver fotut dinars i sopars amb ells i haver rigut molt, i a sobre poder haver pogut treballar amb ells a l'escenari i també a l'estudi ajudant-los a fer un disc ha estat un orgull i un honor molt gran per mi, perquè penso que t'ho dic, són gent de viva. Aquest país, perquè ens costa molt apreciar el que tenim, però als Estats Units aquesta gent estarien, hi hauria carrers al seu nom, saps què? Penso que són molt grans, i per mi ha estat un honor molt gran i em va fer molta il·lusió poder treballar amb aquest disc, vaig poder col·laborar amb ells en un parell de concerts a l'escenari i són molt grans, són uns músics extraordinaris, uns artistes increïbles, amb una història sobre i estic buscant la paraula, una solera, diguem-ne, no? Que només tenen els grans i després d'haver estat molts anys a l'escenari. Vols venir a dir que en aquest país no hem sabut valorar prou el que teníem? I tant. O el que tenim, inclús, moltes vegades. Moltíssima altra gent. Aquest país ens agrada jubilar la gent, saps què dir? I després quan es moren els fem homenatges fantàstics, no? En altres països, França mateix, a Itàlia, però no en música, en tot, en general, no? Vull dir, la gent que ha sigut tan important, estic parlant de ciència, pot poder parlar de molta altra gent que ha fet música, actors de teatre, gent que potser ja no estan al seu punt més alt de la seva carrera, però se'ls reconeix molt poc tot el que han fet, no? I això ens hi trobem cada dia veient la gent que ens deixa i dius, aquesta persona s'ha mort ara i potser se li havia fet reconeixements grans, no? I després quan tot se corre i la medalla de Sant Jordi o no sé què, pòstuma de la ciutat i aquelles coses, no? Jo crec que hem de ser conscients de que fer música a l'època que els Sírex van començar era molt difícil en aquest país. Era molt difícil i a tots els que ens dediquem a fer música, tots hi vam aprendre d'ells, no? I ho hem de reconèixer públicament, d'ells, de la gent de la nova cançó, de la gent del grup de folk, era tota una generació de gent que feien músiques molt diferents, però a nivell de rockeros, la primera guitarra elèctrica que vaig veure en un escenari era en el Sírex. I una guitarra elèctrica abans era una cosa que li tiraves fotos, perquè era molt poc freqüent una guitarra elèctrica. M'entens? I aleshores per mi em mereixen molt respecte per el que han fet i per lo bons i artistes que són i sobretot com gran persones que són, que molta gent a aquest nivell
penso que podrien anar molt més estirats del que van, i van amb una humilitat de la vida que fan una lliçó de vida cada cop que estic amb ells. No? Has dit que per tu havia estat una gran il·lusió poder compartir escenari amb els Sirex, però l'Antonio, el Leslie, ha dit que li feia molta il·lusió cantar amb tu i sobretot el Tren de mitjanit. Hi ha poetes que s'han perdut pintant grafitis en les seves parets, molta gent que es troba sola cada dia en algun lloc puja el tren de mitjanit. Què tal es va adaptar a l'estil Pep Sala? La Leslie és un todoterreno, home. S'adapta al que li posis a davant. Ell, a l'escenari, ell va estar gravant. Jo vaig fer un disc ara que es deia, bueno, ara que fa uns quants anys que es deia Ops, mireu el que he fet, que eren cançons meves regravades amb amics, sí. I el Leslie va cantar el Tren de mitjanit i ho va fer, doncs, com sempre, jo l'hem estat a l'escenari fent-la. El Leslie és un home que s'adapta a el que sigui, perquè té molta carrera sobre el Leslie, té molts quilòmetres fets, m'entens? Sí. No li has d'ensenyar com encarar una cançó, m'entens? Sí. I és un home que se la fa seva, la canta a la seva manera, que és el que ha de ser, no? Com tothom. I jo fa poc vam tenir la sort de col·laborar amb Jackson Browne, amb una versió que vam fer de Boig per tu amb ell. Sí. On the wet sand I write, Nina, I'm crazy for you, and I spend the days waiting for the night. How can I be loving you when you're so far from me? I'm waiting here crazy just for you. Same old winter this time it va. Jo no puc arribar on ets tu, però dins la meva copa veig reflexada la teva llum. No sabia que pots tot tu. Quan no hi siguis al matí, les llàgrimes es perdran entre la pluja que caurà avui. Em quedaré atrapat, ebri d'aquesta llum, servil i acabat, boig per a tu. I és igual, doncs el Jackson Browne és una llegenda de la història de la música que va fer agafar Boig per tu i se la va fer seva, saps què dir? Va ser meravellós. És el mateix nivell, vull dir, gent que porten molta mili a sobre i que saben molt bé com agafar una cançó i fer-se la seva, no? I això de fer-los 4 cançons en català fetes a mida? Això és una cosa que havíem dit, feia molts anys que ho dèiem. Sí.
Feia molts anys que ho dèiem, no? I al final vam liar la manta i ho vam fer. Crec que els vaig fer 2 cançons, vaig fer una que es diu Ella creu que encara li vaig al darrere. Sí, que és preciosa. I una altra que és el que nos quita la bailao, que a més em va fer molta il·lusió perquè la van cantar i va participar des del Miguel Ríos, el Duo Dinàmico, el Joan Manel Serrat, el Sicus, el Jordi López, el Caravent de Mishima, és collonut, va ser molt maco i a més cadascú va fer la seva estrofa, el seu estil, i que una cançó teva la canti això, des del Duo Dinàmico, el Joan Manel Serrat, el Caravent, el Sicus, tota aquesta gent va ser un gran honor, no? I bé, què estàs fent ara? Salt 30 ens vam tornar a juntar fa 2 anys, o 3, deu fer ja, com passa el temps, i ens hem tornat a juntar els músics de Sau, els tècnics, el malaurat Carles, que el trobem tant a faltar, i vam fer una cosa que es diu Salt 30, que interpretem les cançons de Sau, però més que un grup amb carrera pròpia és una trobada d'amics, no? Esperem fer uns quants concerts pel nostre país, i a nivell de creació he fet cançons noves que encara no sé com les traurem i de quina manera les traurem, si les traurem com Salt 30, com Tapsal o jo què sé. I a més, un disc de versions, una cosa que no havia fet mai així en sèrio, cançons que no són meves, que són cançons que m'encanten, que m'agraden molt, d'altra gent, i que les he adaptat a una manera, els he donat la volta, els he fet una nova lectura, i és un disc que he fet com a exercici propi de passar-ho bé jo i aprendre, i m'ho estic passant fantàsticament bé fent-ho, no? I és curiós perquè és un disc que bàsicament serà en anglès, perquè són cançons en anglès, i estic molt content i m'ho estic passant però tan bé fent-ho que és fantàstic. Podríem saber una mica quins són aquestes cançons que t'agraden i que versiones? Mira, vam penjar un videoclip d'una cançó d'un grup que es deia Corgis, que es diu Everybody's Got to Learn Sometime, que és una cançó que als anys 80 va sonar moltíssim. Estic donant un aire una mica, un toc jazzero, perquè ho estic fent amb un músic extraordinari, un gran amic meu, que és el Reinald Colom, un dels millors trompetistes de jazz d'Europa en aquests moments. És un músic increïble. Estem fent versions de coses, de cançons, que potser com aquesta, que no t'esperaries fer-la així, un rotllo jazzero. Hi ha alguna també de Van Morrison, de Bob Dylan, alguna de Lennon, hem fet alguna del Billy Joel. Vull dir que són cançons que a mi m'agraden molt, de coses que m'han acompanyat al llarg de la meva vida i que m'hi he deixat molt per aprendre, no? I has fet un llibre parlant de Quina nit, no? Hem escrit un llibre en Joan Capdevila i jo, que és un llibre que parlem del Quina nit, del disc Quina nit, que és el primer disc de Sau que va tenir molt èxit, i el nou que ens va donar a conèixer, és el disc on ja el vaig per tu, Envio un àngel, és de continuar, Foc al cos, d'aquestes cançons, no? I hem escrit un llibre explicant les anècdotes i tot el que ens va passar durant aquells 2 anys que va ser l'elaboració del disc i la gira per presentar-lo, no? I ens ha sortit un llibre superdivertit, que la gent que l'ha llegit es riu molt perquè hi ha 1000 anècdotes i molta gent em diu, te n'has inventat alguna? Dic, no, moltes de les descripcions certes no les he pogut, no m'he atrevit a posar-les. És al revés. Va ser un temps molt divertit i a casa un llibre molt divertit. Per tant, has pogut ben bé veure la teva pròpia trajectòria, fer-ne un balanç? Sí, són molts anys i molta música, però sobretot el que em queda són la quantitat d'amics que he replegat pel camí i els CDs són uns d'ells i n'estic molt orgullós i els porto a la meva maleta de la meva vida i amb molt d'orgull i com un tresor tenir l'amistat del Leslie, del Juanjo, del Pepe, del Guillermo, de tota aquesta colla, doncs per mi és una gran sort. Em sento molt afortunat. A més, tant el Leslie com jo som 2 bojos de la gastronomia. Ens agrada molt la gastronomia, cuinar, ens agrada... I clar, això encara ens uneix més, no? Perfecte. Pep, moltes gràcies per atendre'ns i felicitats per la teva brillant trajectòria des que vares començar fins ara, que la teva evolució ha estat constant i, com deia, i en repeteixo, brillant. Moltes gràcies i us felicito per parlar d'aquest disc dels Cirecs perquè veig que s'ho mereixen més que ningú. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pep. A tu, una reveure i sort. Adéu. Adéu. Adéu.
s'assembli a tu. Envia'm un àngel que em recordi a tu. Caminaré d'esquena al futur. Amiga nostàlgia, no puc oblidar-te. Cabells a la cara, deliris d'amor, flagel·len el cor. Aniré com quan anàvem junts, darrere les teves passes, d'esquena al futur. Envia'm un àngel que sigui com tu. Envia'm un àngel que s'assembli a tu. Envia'm un àngel que em recordi a tu. Caminaré d'esquena al futur. Envia'm un àngel que s'assembli a tu. Bé, Antonio, ja ho veus, ja has sentit en Pep, tothom t'estima. Bueno, Això n'ets conscient, no? Jo soc conscient, però aviam, és que quan tens tants anys amb la vida, entens? Doncs t'ha tocat conèixer molta gent i aviam, hi ha molta gent que ha marxat i que els hi ha estimat molt i ha sigut molt dur, m'entens, que hagi marxat. El Carles Flavià, que era l'últim amic del pare Manel, era el que em venia a buscar i sortia plegats a vegades. Hi ha una nit entranyable de la meva vida, que era el cumpleaños de la Loles León, que és filla de la Barceloneta. També. Era filla del xurrero, que això sempre diu que la xurrera, sents? Sí. És veritat, és veritat. Van fer un cumpleaños de la Loles León i van fer un sopar al restaurant que hi ha a Joan de Borbó, que es diu el Suquet de l'Almirall. Sí. I llavors estava el Carles Flavià, el Pepe Rubianes, la Loles León i jo. Sí. I estàvem els quatre, i bueno, jo allò que es fa a les 12, es fa a la 1, i el Quim, el Bueno. El Quim, encara podem prendre un altre xupito i tal, això era a les 3 del matí. I diu, i tant, amb el gust que m'ho estic pensant, amb el bé que m'ho estic pensant, vull dir, jo ja em palmo hasta la mà, no? Allí estava tot tancat i xapat i tot, i nosaltres explicant-se històries i rient, no? Aviam, quan tu, amb aquests personatges que per desgràcia per mi, només està viva la Loles León, el Carles Flavià i el Pepe Rubianes no hi són, quan has tingut la sort de compartir una nit amb ells sentats xerrant de tu a tu, no? Amb la copeta de vi, el cigarret, perquè al fons tot això és un ambient, m'entens? I xerrant i explicant aventures, les coses bones, les dolentes que t'han passat. Tot això no té preu, perquè és que tots han començat de la misèria. Tots han començat de baix, només amb il·lusió, perquè la il·lusió és una cosa que no la tens que comprar, o la tens o no la tens. Aleshores vull dir que, mira, m'estic emocionant, tio, no vull. Ja està, ho dono per finalitzat perquè m'estic emocionant. Escolta, que no té preu, i això possiblement són els anys que tens, que això em sembla que t'ho he dit més d'una vegada perquè ho faig emplear molt. La vida n'hi ha que tirar endavant. L'important és avui i l'important és demà, m'entens? Perquè el passat està passat. Però si tu no tens una bona motxilla amb coses que explicar, és que vol dir que tens una vida molt buida. Vale? I tens que tindre una bona motxilla que es respaldi per poder tirar endavant a la vida, perquè això és el que et fa
veure les coses d'una altra manera. M'estic tornant... Avui estic una mica sentimentalot. Però... En el món taurí diuen canviemos de tercio. Canviemos de tercio. Sí, sí. Abans de posar el punt i final, hi ha una cosa que he estat pendent de poder-te demanar i que tu me comentessis, me donessis la teva opinió, i és que a la dècada de 1970, concretament un any després que vosaltres us haguéssiu separat, o sigui, el 1972, començava a esclatar el fenomen ABBA, que es consolidava el 1974 amb la cançó Waterloo, etc etc etc. Bé, de tot això vull arribar perquè a partir de les cançons d'ABBA s'han fet musicals, pel·lícules. Vosaltres teniu una llarga trajectòria, centenars i centenars de cançons i, a més, a tu t'agrada escriure històries, tal i com has demostrat sobradament en les lletres de les cançons, no? Sírex té pendent fer un musical? Home, doncs seria molt divertit, Josep. Sí. Seria molt divertit. Aviam, seria molt divertit perquè hi ha precisament una actuació que vam fer al Teatre Victòria, amb la qual va ser el primer dia que jo vaig cantar el Boig per tu junt amb el Pep Sala, i aquell dia vam fer com si fos una intro d'un musical. Sí. Què vol dir una intro d'un musical? Va ser el que jo vaig dir, vosaltres heu vist els Sírex tota la vida, amb el traje, la corbata, amb els passos, actuant, no? Fent coses amunt i avall, aquí i allà, vida a l'escenari, perquè això ho vam aprendre de petits, que l'escenari té que tindre mobilitat i ja que tindrà vida dalt. Diu, però no ens diu mai ensaiant. I aleshores vam fer un quadre que en un moment puntual de l'actuació s'encenen unes pantalles de vídeo i mentre les pantalles de vídeo estan funcionant, explicant història del cine de tota la seva trajectòria, munten i canvien el que és a l'escenari i llavors es munta allà, això és amb una capsa de cables d'aquelles grosses que porten els tècnics, un sentat allí amb una guitarra acústica, el bateria, m'entens, amb una caixa fent amb les escobetes, m'entens, i un plat, allò fent una miqueta com de rockabilly, no? Allò amb una escobeta i tal per acompanyar, el Pep Sala amb el piano, el Guillermo amb el baix. Bueno, total que els hi vaig dir amb el públic. Ens heu vist sempre actuant seriosos i tal, però avui ens veureu ensaiar. I llavors vaig fer una miqueta de diàleg amb les cançons, de que cada un xerrés i parlés. No, això es podríem fer-ho per aquí, anem a provar. Escolta, mira de provar aquesta manera aquí i allà. Escolta, va quedar simpatiquíssim. Allò és com et diria, el primer capítol del que podria ser un musical, m'entens? Però són aquelles coses de que no t'has posat, perquè amb aquestes coses té que haver-hi gent que en sap més que tu, que faci una producció amb ganes i tot això. I tornem al mateix. Hi ha la gent que s'hi dedica, jo sé bé el que faig, però com productor musical que ells veuen les coses que tu no veus, doncs això no en sé tant. Però que seria fàcil i tan fàcil. Però després deixem que em contesti el fenomen que tu m'has dit de l'ABBA. ABBA, quan es presenta en Eurovisió Waterloo, quan jo vaig escoltar això vaig dir, vaya bomba, perquè és que trencava tots els esquemes, m'entens, de la música que s'havia presentat a lo que és Eurovisió. Aviam, hi ha un dia que a Eurovisió toquen la millor cançó que crec o una de les millors que s'ha interpretat, i va quedar segona. I va ser l'any que va guanyar la Maciel. La segona la cantava el Cliff Richard, que era Congratulations. I va quedar segona, no? Aleshores, jo encantat per la Maciel que guanyés el La La La. Primerament perquè per la part que li toca està vinculat a Louis Ramic i el Serrat, també pel mig. Perquè si el Serrat no hagués fet la promoció amb l'Artur Camps per tota Europa,
cantant a la en tots els idiomes, m'entens? Potser no m'he passat res, però bueno, no vull anar d'enterat perquè no ho soc. Aleshores em refereixo de que ABBA és allò de dir, és que no hi ha una cançó d'ABBA que no tingui èxit. Sí, Dancing Queen, La Bella Reina, Fernando... Popular. Quisiera verte así, aunque quieras disimularlo. Si es que tan triste estás, ¿para qué quieres callarlo? Chiquitita, dímelo tú, en mi hombro aquí llorando. Cuenta conmigo ya para así seguir andando. Tan segura te conocí. I've been cheated by you since I don't know when. So
agafar i muntar un espectacle, de la primera a l'última, tot el públic les canta. Sí, però vosaltres en teniu moltes que el públic Bueno, nosaltres en tenim moltes, i moltes populars, però hi ha les que han arribat més, les que han arribat menys, i aleshores sí que es podia fer, però bueno, no se m'ha passat pel cap, se'm va passar pel cap ser aquesta actuació de Victòria que fos diferent a les demés, per ser originals, que això sempre és una cosa que als cines sempre ens agrada fotre la cullerada, tractar de ser originals, i aleshores, té aquesta intro que vam fer, que després de fer aquest quadre d'ensenyar i tot aquí, van tornar una altra vegada els vídeos, ens van tornar a canviar de roba i vam acabar l'actuació fent de los cines genuïnos, per dir d'una manera, no? I molt bé, va ser una actuació d'aquelles que em sembla que va durar 2 hores i una mica més, que van haver-hi unes crítiques molt bones i tal, i molt divertides, i molt bé, me'n recordo precisament. Pues era el primer dia que Pep Sala tocava amb nosaltres, i jo vaig cantar amb ell, me'n recordo, que vaig sortir amb les lletres mantens a la mà, allò, una miqueta, com si estiguessis ensenyant, no? I vaig cantar amb ell el Boig per tu. Estic sobtat que en quan veig que encara tinc memòria. No, de quan en quan no. El 99,9999% d'ocasions. Han acompanyat el piano o han participat en cançons que em sembla que era el Tramvia, no? Mestre Borrull. Vamos al solista del Tramvia, sí. Però hi ha també algun altre pianista, músic, entranyable, com és Lucky Guri. Hombre, a Lucky Guri. Anda que no m'he rebut jo amb el Lucky Guri. Anda que no m'he pres jo guitones amb el Lucky Guri. I m'he rigut i he passat molt bé. Escolta, és que, a més, saps què passa? Quan tens la sort de conèixer aquesta gent, que a més és una gent encantadora, però encantadora en tots els nivells. Un pot ser molt simpàtic, però ser un bon músic. Però que aquests són bons músics i simpàtics. I sempre tot això és molt difícil, Aleshores, vull dir que he actuat, a fer 40.000 coses. Tot això ja ho sabem en Lucky Guri. I he acompanyat els millors artistes d'aquest país. Que jo vull recordar va ser quan ell estava actuant en un restaurant i ell estava en plan piano bar, no? Sí. I aleshores anaves allò a sucar una miqueta, hi havia 4 i cantava i tal, sempre deia, mira a cantar, a mi no m'ha agradat mai fer el papallona, després allò de sortir a cantar, però ell cantava les cançonetes, tocava les de Ser mi mujer i tocava, m'entens, totes aquestes cosetes i tal, i em diu, el Lesi no vol cantar, però nosaltres li recordarem la música. I en quan, pues deia que cantava un estrofet, un parell d'estrofets junt amb ell i ens ho passava a la part de bé. Amb ell hem fet moltes coses amb el Lucky Guri, hem col·laborat moltes vegades, i sobretot en les actuacions en directe, perquè ell també era un assiduo de la sala d'Ús de Gas. Jo crec que la sala d'Ús de Gas és una sala molt emblemàtica, perquè el Fede Cerdà ha fet que la seva sala de música sigui assequible per tothom. I com resulta que és un tio d'aquells formidables, com aquell programa que es feia en de ràdio, Ustedes son formidables, doncs ell també ho ha fet i ha aconseguit que tothom que tingués necessitats o alguna cosa, molt amic del pare Manel, amb el qual amb ell han col·laborat tots, m'entens, 40.000 vegades per fer coses. Doncs un dels pendons que estava també al peu del canó era el Lucky Guri. Antonio, com a bon observador que ets, no només dels aspectes artístics, sinó socials i de salut, s'has o s'ha estat conscient de tot el que es va passar amb la pandèmia? I això ha fet que valorem les coses diferent o no hem après res de tot plegat? Aviam, una cosa és el que ens agrada i l'altra cosa és la realitat de la vida, no? Sí. Perquè la realitat de la vida és allò de dir aquí ja tenim ganes d'obrir-ho tot i tornar i com si ja no hagués passat res. I l'altra cosa és la realitat de la vida de que hi ha puestos que estan fatal. Sí. Escolta, vull dir, jo que parlo amb els amics que tinc amics metges i tot i em diuen, compte, Jo des del primer dia no he tingut por mai.
però sí que li he tingut respecte. Ja, i tant. I aleshores, vull dir, mira, quan va passar lo de Chernobyl, que precisament... 35, sí. Dóna casualitat de que una altra vegada més en la història ens van enganyar dient que aquí no havia arribat, perquè el núvol s'havia quedat als Pirineus. Aquell any a Barcelona va haver-hi un percentatge de càncer, entens? Un 800% més del que havia. Vull dir que ens van dir que no havia arribat fins als Pirineus, doncs dir una merda, perquè ho va dir. Perquè, clar, una cosa és no assustar la població i l'altra cosa és que no ens diguin que tenim que anar a compte, que a on respires, que això és dolent per tots. I va haver-hi, doncs això, de tindre 4 casos de càncer, per dir-ho d'una manera, doncs haver-hi 400. I clar, vull dir que hi ha coses que dius, vamos, no hi ha que tindre por, però sí respecte. I quan et diuen cuidao per aquí, cuidao per allí, cuidao per allí, doncs hi ha que fer una miqueta de cas. I bé, haurem d'anar acabant, però ens queda que facis una valoració des de la perspectiva del temps d'aquests 60 anys de Cire. Hoy podré, muchos años después, expresar, soy muy feliz. Hola mis amigos, hoy he descubierto parte de mi generación. Mis amigos, sé que esta fiesta siempre la recordaré. Ya que estamos todos, que empiece la fiesta. Los que no han venido los tendré en cuenta. Hoy podré, muchos años después, expresar, soy muy feliz. Mis amigos, después de tantos años me siento rejuvenecer. Espero que os pase en cualquier momento lo que me ocurre a mí. Un rayo de esperanza recorre mi cuerpo, mis 5 sentidos apenas lo siento. Hoy podré, muchos años después, expresar, soy muy feliz, soy muy feliz, soy muy feliz. Per acabar aquest cicle dedicat a vosaltres, el Cire, i fent pinzellades també a moments de la teua vida, Antonio, fes una mirada enrere i amb la perspectiva del temps, què en dius d'aquest conjunt que encara en actiu ha deixat petjada en la història del panorama musical del rock espanyol fet des de Catalunya? Aviam, per on començo? El problema que tinc jo, que em sap molt de greu, la quantitat de gent jove que fa música i que, per desgràcia, no arribarà a cap lloc. I ho dic amb una pena molt grossa. Aquí tenim una gent jove amb una capacitat enorme de composar, de fer coses i tal, i no arribaran a cap lloc. Problema, qual és? Que tot és un capitalisme ferotge. És a dir, aquí la gent només vol guanyar pasta a la primera. I intentar que surti gent, entens, i fotre'ls un cop de mà i tot, n'hi ha molt poca. Vull dir, de tota aquesta gent, si n'hi ha 100, arribaran 3. Per què? Perquè tot s'ha tornat, tot és un negoci, tot és pasta, tot es mou per la pasta. I aleshores és molt trist, m'entens? És molt trist que sembla que sigui la malaltia del dia. Tenim el virus, que és molt dolent, però el problema de la pasta també. Ens ho tenim que fer mirar, que per viure no necessitem tants cèntims. Per poder menjar i beure i comprar-te, m'entens, un pantaló i una jaqueta i ser feliç, no necessiten tants cèntims. Aleshores, vull dir que m'agradaria que fer una miqueta de reflexió. Estem amb el canvi climàtic, doncs mirem-nos una miqueta a la gepa i sapiguer que el canvi climàtic també el tenim que fer nosaltres a nivell social, perquè tot es fa per la pasta. I hi ha molta gent que ho està passant molt malament. Ja no parlo de la gent econòmicament que ho estigui passant malament, sinó a nivell cultural. Hi ha a nivell cultural molta gent que ho està passant molt malament i que no arribarà a cap puesto per culpa del que t'acabo de dir. I ja sé que és un epílogo i un final molt trist, però no em puc enganyar a mi mateix perquè
perquè ho dic cada dia. I em truquen a la porta per dir-me que els hi pot un cop de mà i jo puc fer el que puc fer, però escolto música, escolto lletres i llegeixo lletres i veig que hi ha molta gent molt preparada, amb moltes ganes d'il·lusió i que no arribaran a cap puesto per això, per no tindre aquests padrins que et poguessin fotre un cop de mà. Antonio, està molt bé tota aquesta reflexió, com aquell qui diu, de vida, des de la falta d'oportunitats pels joves fins al canvi climàtic. Però jo et demanava... Com els veus tu? No, jo t'he agafat la pregunta, com me l'has dit, que ja sé que deies pel cine, però he volgut fer aquesta reflexió. Sí, no, d'acord. Aquesta reflexió per mi és important. El del Cirex ja és una cosa feta. El Cirex l'únic que tenim que tindre és salut i il·lusió per encara fer les 4 actuacions que ens queden en vida, entens? I passar-nos-ho bé. Nosaltres ja ho hem fet tot. Sí. Ja no tenim que demostrar res, ni ser guapos, ni ser res de res. Vull dir que ja està tot fet. Vull dir, ara em diguessin, per tu que ha sigut el més important de la teva vida musical? El més important de la meva vida musical van ser aquells anys que vaig estar en 18 anys a Calella de la Costa, cantant cada nit, banyant-me cada dia. Vull dir, això és algo que és una meravella, rient amb els meus companys, passant-nos-ho bé. Això és el més important. I aleshores nosaltres ja ho tenim tot fet. El que passa que sí, que és veritat, no perdem la il·lusió, perquè si perds la il·lusió plega i no surtis en un escenari. Perquè el problema també ja no és per cèntims, no és per pasta, perquè pasta ja no n'hi ha. Vull dir, amb el sentit que, com et diria, les actuacions, tal com va, si vols anar pel món en dignitat, com anem nosaltres, amb un bon equip de so i tot això, però tot això costa molts calés. I les empreses que et contracten, no guanyen tanta pasta com per pagar tot això, m'entens o no? Sí. Salvo que tinguis un sponsor que nosaltres ens portés la Coca-Cola i ens digués, bueno, tenim 100.000 euros per cada actuació i portareu aquí vídeos i tot aquí i allà. Bueno, que per això és el que els hi passa, però com els futbolistes els hi passa 4, i amb els artistes els hi passa 4, i ja està, i és que ja que fem-nos d'aquesta manera. Quanta gent juga a futbol? Quins són els milionaris? Sí. I quins són els que cada diumenge es trenquen les cames amb els cas de futbol per poder menjar? Sí, però n'hi ha molt més d'aquests que dels altres. Sí. Pues amb els artistes passa el mateix. Nosaltres ja ho hem fet. Josep, possiblement avui m'ha tocat la fibra quan t'he explicat lo de Lones Leons i tota la història. Sí. I estic que sensibilitat per culpa teva perquè m'has fotut el dit a la llada. Però la veritat és que nosaltres ja ho hem fet tot el que teníem que fer. Només ens queda acabar de disfrutar aquests dies que ens queden de la vida. Jo sempre tinc un mirall davant meu, perquè sempre, quan em diuen, bueno, quan ho penso deixar, dic, aviam, bueno, sempre foto la conya, dic, quan ho deixen a Rolling Stone, que són més grans que nosaltres i encara estan en actiu. Però sobretot tinc un mirall per mi molt important, que és el Ramon i el Manolo, el meu dinàmic, que tenen 83 anys i encara estan en actiu. Doncs mira, encara me'n queden 7, perquè vull seguir la seva trajectòria. I mentre tingui salut i la veueta en respecte i tinguem aquesta il·lusió encara de veure'ns i fer 4 quilòmetres per anar a actuar aquí, per anar a actuar allà i la mar de bé, doncs escolta, doncs ja està. Jo pateixo més per la gent jove que no hi arribarà que no pas per que allà hem arribat i ja ho hem fet tot. Bé, Antonio, has dit moltes coses, com sempre, però sortosament encara teniu corda per divertir-vos i fer-nos-ho passar bé els qui escoltem les vostres cançons, ja sigui en viu i en directe, o a través dels diferents mitjans que hi ha avui en dia. I ja que dic avui, t'he de dir que avui hem de posar el punt i final. Antonio, ha sigut un enorme plaer poder tenir aquestes xerrades setmanals amb tu i que d'altra banda em permès no només poder incorporar-hi la música Cirex, sinó saber més coses d'unes cançons que com a mínim per un parell de generacions han sigut i són entranyables. A més, donar-te les gràcies per posar-m'ho fàcil i poder editar una hora setmanal sota la bugambilia, tenint la teua inestimable companyia, que ens ha fet transportar uns anys viscuts, que mai més no tornaran, però que per a molts, per a moltíssimes persones, formen part de la nostra història particular que tenim amb molt d'estima. T'agraeixo molt les teves paraules, que són molt, molt gratificants i enriquidores, però jo ara et vull donar un consell. Perquè totes aquestes hores que has fet de música, i que hem parlat de tantes coses, això tu que en saps, ho tens que escriure. I aquí tens que muntar un pamfleto amb el qual el Cirex
perquè en tinguin uns quants, i vull que el primer me'l signis per mi. Perquè jo, que t'he parlat amb el cor a la mà, que ho faig sempre, entens? I t'hi he explicat coses que no les havia explicat mai. Crec que pots veure un material molt simpàtic, m'entens? Per la nostra gent que ens segueix. Vull dir que jo sé que uns quants em vendrien, vull dir que fes-ho. Si tens temps i també et fa... i tens ganes, fes-ho. Perquè pot ser divertit, però jo el primer vull per mi, i si cap per tu només faltaria, que me l'he guanyat. Molt bé. Antonio... Una forta abraçada, Josep. Jo també vull agrair que tot va començar una miqueta en broma, com si fos una entrevisteta simpàtica desenfadada, i al final hem fet una cosa seriosa, maca, i me n'alegro molt per tu, per la gent que ens ha escoltat, i també m'alegro per mi mateix d'haver pogut xerrar, que a mi m'encanta, vale? Molt bé. Antonio, moltes gràcies, una abraçada. Una forta abraçada, i a tots els amics que ens escolten, moltes gràcies. Molts records de tots, que són moltes les trucades i whatsapps que ens han arribat, doncs perquè te fem arribar l'agraïment per totes les cançons, per tot el temps, per les teves paraules i per ser com ets, en definitiva. Moltes gràcies a tots. Una abraçada, amic meu, estem en contacte. No ho perdem, estem en contacte. Tesos, Antonio, gràcies. Vinga, adéu. I bé, amics, coneguts i saludats, avui ha sigut l'últim capítol de 60 anys amb el Cirex sota la bugambilia. Però bé, com això ja ha quedat ben aclarit anteriorment, ara toca acomiadar el programa i, com sempre, toca dir adeu amb un tema musical, perquè tal i com dic també sempre, sota la bugambilia, la música val més que 1000 paraules. I avui no podem acabar diferent, i és que hem arribat al final del cicle dedicat al Cirex. Sí, però tal i com diu la cançó que els hi va escriure en Pep Sala, que nos quiten lo bailao. I bé, avui no dic fins la setmana vinent, sinó fins a la propera ocasió. Ha sigut un plaer poder-vos explicar coses sota la bugambilia, aquesta vegada amb el cicle dedicat al Cirex. Adéu-siau i fins que ens tornem a trobar. Dies que no acaben mai, perduts a la carretera. Vam llançar el retrovisor per no girar mai el cap. He trobat una cançó per cantar en blanc i negre, que avui m'omple de records, temps que ja m'he oblidat. Ha valgut la pena, hem viscut moments de tot. Tot això ningú no ens ho prendrà mai. Tot sovint solien dir que nos quiten lo bailao. Hem tocat amb els dits al cent, que nos quiten lo bailao. Algun cop ens ha tocat patir, que nos quiten lo bailao. El rock and roll ens ha portat aquí, que nos quiten lo bailao. Sempre a punt per donar-ho tot, quan les llums per fi s'apaguin. I sentirem com batega el cor, com si fos el primer cop. La vida dura una cançó, quan la vius a l'escenari. Tot un tren que no para mai, fins que tot estigui fort. Ha valgut la pena, l'escenari ens ho ha ensenyat.
dits al cent, que nos quiten lo bailao. Algun cop ens ha tocat patir, que nos quiten lo bailao. El rock and roll ens ha portat aquí, que nos quiten lo bailao. Tot sovint solíem dir, que nos quiten lo bailao. Hem tocat amb els dits al cent, que nos quiten lo bailao. Algun cop ens ha tocat patir, que nos quiten lo bailao. El rock and roll ens ha portat aquí, que nos quiten